Presentem Guàrdies del Cel, de Pep Castellano, en il·lustracions de Canto Nieto, que ha sigut publicat per Edicions del Bullent. Pep, Canto, benvinguts. Un any més. Què conta Guàrdies del Cel? Guàrdies del Cel és una història molt estranya, perquè em va passar en una convalescència que vaig tindre, me van atropellar en bicicleta i va passar per culpa del YouTube, perquè com t'avorrixes allà al llit, en la cama a l'aire, vas mirant vídeos raros. I de mirar un vídeo raro te passa a l'altre no i el YouTube... No diguis això de vídeos raros, perquè entendrem una altra cosa. Cada un que entengui el que vulgui. I total que vaig... Raro, perquè l'Antàrtida és un continent estrany. I vaig descobrir que a l'Antàrtida hi havia un llac, jo no ho sabia, perquè sóc aixina de curt, hi havia un llac que es diu el llac Vostok, que van descobrir que era un llac, però en realitat és una planura de gel grandíssima, i allà hi ha una estació de científics d'estos molt sabuts que estan investigant el gel, l'antiguitat, el clima de la Terra a través del temps i tot això. I sabeu que estos científics tan sabuts han descobert que baix del llac Eisen hi ha un llac d'aigua, és a dir, que sabeu que d'alguna manera hi ha una capa de gel de 4.000, crec que són, metres de profunditat, i baix de la capa de gel creuen que hi ha aire, i baix de l'aire creuen que hi ha el llac d'aigua. I és un llac d'aigua tan gran com la província de Castelló, o sigui que és enorme la quantitat d'aigua que hi ha. Jo vaig pensar, xa, ahir vaig no podria viure algú, i a partir d'ahir, com que estava també baix dels efectes anestèsics de les coses que me donaven per al mal de peu, doncs vaig anar pensant i al final van eixir dinosaures volant i una gent que viuen allí. I bo, en realitat és una història com, de... Com era, tenia el tamany de Castelló. Sí, doncs jo vaig dir, això és ma casa. Això és ma casa. I saps què passa? Que bo, això, així vaig els seus efectes i per això apareixen éssers estranys i els que hi viuen allí són gegants i tota la cosa. I en realitat és una novel·la d'aventures. Una novel·la d'aventures que pot veure de les fonts de Jules Verne, del viatge al centre de la Terra, d'aquestes coses que a mi m'agradaven quan era adolescent. Per tant, no vull enganyar ningú, és una novel·la d'aventures. És una novel·la de colla, perquè és una colla d'amics que fan una sèrie de coses i els passen moltes coses i resolen problemes que en aquests moments per a ells i per al món són molt importants. Si no, ja s'hauria acabat el món, si no ho haguessin arreglat ells. Però tenim un llac sota terra, sí, som ara sota el gel. Sota el gel, sí. Sota el gel. Canto, com ha sigut treballar? Bueno, treballarem bé, ja. Però com ha sigut il·lustrar este Guàrdia del Gel, un conte especial fruit de unes coses estranyes. Bueno, pues com tots els llibres que il·lustra de Pep, sempre són una aventura, però molt agradable i plenada. És a dir, me plena el fet d'agarrar un capítol i imaginar-me el que passa, el que n'hi ha allí i donar-li forma. I després és l'aventura d'agarrar el llapis i deixar sobre el paper allò que Pep s'ha inventat, que jo m'imagino i que d'alguna manera puc transmetre també. Entonces, penso era un també tema de gel, te va costar molt allò de trencar el gel? Crec que no, perquè jo deixo la mà solta i com que la tècnica que he gastat és el llapis, és una tècnica en la que jo me trobo molt tranquil·la. M'agrada molt i aleshores jo vaig buscant formes i vaig buscant coses i quan trobo el que tinc al cap, aleshores a partir d'ahí continuo. Però bueno, no, i com tinc el Pep al costat, sempre ajuda molt, sempre ho tinc molt fàcil. No, i el tenies ahí mirant YouTube perquè estava compareixent. Pues. Pep, tota novel·la juvenil és una novel·la de valors. Quin valor és o quin valor amaga i protegeixen aquests Guàrdies del Gel? N'amaga, però jo vaig procurar que estaren amagats, perquè he dit que és una novel·la d'aventures on bàsicament passen coses, però evidentment és una novel·la que jo crec que un dels valors més importants que té és l'amistat, el valor de l'amistat, el valor de la fidelitat als amics i després les relacions entre els pares i els fills. Hi ha un moment de la vida en què les relacions es fan una mica difícils i és el moment de la preadolescència dels fills i de l'adolescència i és el moment que viuen els protagonistes de la novel·la i els pares i les mares dels protagonistes de la novel·la. I jo crec que a l'eixa edat els xiquets o joves tenen l'obligació de ser agosarats i la necessitat de ser-ho també, les dues coses, i els pares tenim l'obligació d'aguantar-nos que els nostres fills siguin agosarats. Si no són agosarats quan tenen eixa edat, no creixen i després no se fan persones de bé. I per tant jo crec que això és necessari. I este llibre parla un poc de l'equilibri necessari entre que els joves
siguin valents i se tiren endavant i que els pares siguin lo suficientment valents també per a no ficar-los fre o no ficar-los massa fre. Que demen este sí de Pep Castellano, que Antonito, moltes gràcies per vindre a la Fira del Llibre a presentar este llac vostre, que té el tamany de Castelló, tot ja que dir-ho, però sobretot... Si no enganya YouTube, eh? A YouTube, si no... però sobretot per vindre a presentar Guardians de Chel, una novel·la juvenil que ha estat publicada per Edicions del Bullent. Moltes gràcies, gràcies i molta sort en aquest llibre. Vinga.